Fins al dia 14 de gener, la sala d'exposicions acull la 26a exposició de puntes de coixí, organitzada per l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt. Aquesta exposició fa un homenatge a la mestra artesana Maria Rosa Humbert, qui va ser una de les fundadores de l'associació ara fa 25 anys i que actualment n'és professora. Era molt merescuda, ja que és una persona que primer va ser també fundadora de l'associació i que encara està actiu en el mestratge a l'escola de Can Borrell. Vam començar de petites i mira, després vam muntar l'associació i aquí ens tens, 25 anys I ara aquest any m'ho han volgut dedicar-m'ho a mi i estic contenta, la veritat. L'exposició també compta amb una secció amb una part del patrimoni de la família Gibert Castroverde, on també hi ha un homenatge a Rosa Maresma, guanyadora del segon premi del concurs de punta de 1906. Curiosament, els organitzadors del concurs li van dir que no va guanyar el primer premi perquè la peça era uns centímetres massa curta. Per últim, l'exposició també compta amb un recull de peces elaborades per les alumnes de l'associació. L'exposició es pot visitar, com dèiem, fins al diumenge 14 de gener, els dies feiners i dissabtes de 6 a 8 del vespre i els diumenges d'11 a 1 del matí.